hem proposat des del Memorial Democràtic, sobretot pensant que aquest any enguany es complien doncs, els 20 anys de la mort d'aquest historiador que ha estat tan rellevant per la història de Catalunya. I no només per la història, sinó també diria gairebé per el que seria l'antifranquisme, també tot això que nosaltres treballem, no? Que seria la memòria també democràtica. Vam posar el títol de la sessió, és Història Total, un dels conceptes que identificava, no? Pierre Vilar, no? Si ell parlava de Història Total, es referia a qüestions historiogràfiques, catalanisme, no? Per la seva rellevància, que seria la importància, no? De que seria el fet de diferenciar el català, i també doncs, el compromís antifranquista. I doncs, amb un subtítol tot darrere 20 anys sense Pierre Vilar. Doncs, amb motiu d'aquest 20è aniversari, vam pensar que un historiador que havia sigut tan rellevant, no? Per la que seria per conèixer la història de la Catalunya moderna, contemporània, però també la importància de rellevància que va tenir Pierre Vilar en la formació d'historiadores i historiadors catalans, doncs vam fer una sessió, una mica ja gairebé a final d'any, però pensant que era important també, i al meu costat tinc la Rosa Compós, la catedràtica d'Història Econòmica de la UdG, i vosaltres també a l'UdG doncs, vau fer un simposi, no? Un congrés, fa un mes i mig o sis aproximadament. Però no volíem deixar passar tampoc des del Memorial Democràtic, pensant que era rellevant doncs, tractar la figura de Pierre Vilar. Per fer-ho, farem aquesta sessió, hi haurà dues intervencions, de mitja hora aproximadament, i després doncs, donarem pas a les preguntes per part de vosaltres del públic. Per una banda, doncs, tenim la Rosa Congós. La Rosa Congós és historiadora catalana, catedràtica d'Història Econòmica de la UdG, de la Universitat de Girona, des de 1995. I d'alguna manera la Rosa Congós sobretot és coneguda per els seus estudis vinculats a l'àmbit de la història econòmica, la història agrària, però també perquè ella ha sigut, podríem dir, una privilegiada en aquest sentit per la teva relació amb Pierre Vilar, amb l'últim Pierre Vilar, no? Podríem dir, amb dos llibres, un llibre que ens ha sigut fonamental per aproximar-nos a la figura de Pierre Vilar, que és aquest de pensar històricament reflexions i records. A banda d'aquest llibre, doncs, la Rosa Congós també és autora de llibres tan importants com El propietaris dels altres, La regió de Girona 1768-1762, i sobretot també aquest llibre publicat en castellà crítica, que és Tierras, Leyes, Història, Estudio sobre la gran obra de la propietat. I alhora també, recentment, no sé si ha passat 2021, o 22, el 16. El 16, ja. El català, el 16, i en castellà, el 18. Aquest llibre del jove Pierre Vilar, 1924-1939. Per tant, tenim aquí una persona, diguéssim, privilegiada pel que fa... És un privilegi comptar amb ella pel que fa aquest coneixement tan profund que té sobre la figura de Pierre Vilar. I a la meva dreta hi ha l'Enric Pujó, el qual també és un estudiós, podríem dir, de la historiografia catalana contemporània, sobretot a partir de la figura de Ferran Soldevila, el qual Ferran Soldevila també de manera, va ser una font d'inspiració, no? Sí. Per al mateix Pierre Vilar i un amic, un amic del Pierre Vilar. L'Enric Pujol també, doncs, molt de vosaltres, els que esteu aquí també el coneixeu, ell també és doctor en Història i actualment entre altres coses, també ha estat director del Moment, és també autor de diverses publicacions i actualment és professor titular a la Universitat Autònoma de Barcelona. També l'Enric doncs, és un especialista en l'exili republicà català, Bé, doncs, sense afegir res més per la meva part, començarà la Rosa Congós, perquè ella tractarà sobretot el jove Pierre Vilar. No? Diguéssim, el títol de la teva intervenció és el paper de Catalunya en el procés de formació de Pierre Vilar com a historiador. Algunes reflexions. Bé, doncs moltes gràcies per haver acceptat la nostra
invitació i endavant. Gràcies a vosaltres per aquesta invitació. Sempre és un goig per la Pierre Vilar. I bé, començaré per explicar una mica el títol. Perquè el paper de Catalunya en el procés de formació de Pierre Vilar com a historiador. És un títol una mica llarg. Parlar del procés de formació d'un historiador o de qualsevol professional vol dir bàsicament parlar dels seus anys de joventut, dels seus anys de formació universitària. Però en el cas de Pierre Vilar, com veurem, cal anar una mica més enllà, sobretot si volem incorporar-hi pop, i aquí es veu el paper de Catalunya. El paper de Catalunya en el seu procés de formació com a historiador hauria estat poc important, per no dir nul, si el jove Pierre Vilar hagués acabat la seva carrera universitària sentint-se historiador, encara que hagués vingut a fer els seus primers treballs de recerca a Catalunya. Potser aleshores parlaríem del paper de Catalunya en el seu procés de formació com a investigador. Però les coses no van anar ben bé així. El primer viatge a Barcelona de Pierre Vilar, que va tenir lloc el 1927, quan ell tenia 21 anys, va ser motivat per la voluntat de realitzar-hi el seu diploma d'estudis avançats, com diria la seva tesina, en geografia, no en història. I no va ser fins al 1937, en plena guerra civil, que va fer explícita la seva decisió ferma de convertir-se en historiador. El que no havia canviat en aquells 11 anys era l'objecte d'estudi, Catalunya. Per això podem parlar del paper de Catalunya en el seu procés de formació com a historiador, en el seu pas de geògraf a historiador. He de dir que en el meu cas m'és relativament fàcil parlar del jove Pierre Vilar, perquè vaig dedicar-li el meu darrer llibre, titulat Les lliçons d'història, publicat el 2016. El llibre està realitzat a partir de documentació privada de primera mà que hauria permès resseguir aquest procés de reconversió acadèmica en aquells anys, encara que Pierre Vilar no n'hagués parlat en la seva maduresa. Però no havia estat així. Vilar havia dedicat part del seu prefaci de la Catalunya dins l'Espanya moderna, la seva tesi doctoral, escrita el 1962, a explicar com havia estat el seu procés. El prefaci s'inicia amb aquestes paraules. Perquè d'historiadors dins història, convé que tota obra d'historiador sigui situada d'antuvi pel mateix autor dins la projecció exacta que ell personalment atribueix tant al seu mètode de reflexió com a les circumstàncies de la seva investigació. Més endavant, ofereix una descripció acurada de la decisiva etapa individual viscuda des de la Guerra Civil. Podria dir, en general, que sense la Guerra Civil Espanyola, això és on cito amb ell, podria dir, en general, que sense la Guerra Civil Espanyola aquesta obra hauria estat probablement una tesi clàssica de geografia regional. Sense la Guerra Mundial i els 4 anys de captivitat que ell va passar sent militaritzat francès a la Segona Guerra Mundial, hauria estat centrada sobre un estudi d'història econòmica conjuntural. Sense les mesures que el 1948 en feren tornar d'Espanya, on ensenyava l'Institut Francès de Barcelona, l'obra hauria aprofitat més de pressa i millor les recerques començades, però hauria estat construïda menys sistemàticament en funció del problema històric de la nació, del problema econòmic del creixement i de l'arrencada, tot entre cometes, que el meu ensenyament a l'Ecole Pratique d'Estudis m'ha permès de repensar i aprofundir. En aquest repàs biogràfic veiem la importància de la Guerra Civil Espanyola en el pas de geògraf a historiador, però també la importància del problema històric de la nació, desvetllada, sens dubte, pel fet de treballar sobre Catalunya. Però l'etapa viscuda com a geògraf també havia estat decisiva. Val la pena reproduir del mateix prefaci, per la seva bellesa, el paràgraf on rememora la importància d'aquella etapa en l'evolució del seu treball. Torno a citar Vilar. Si jo no hagués vist els soterranis de les velles cases barcelonines, mesurant les barques de mitjana de les platges de la Marina, refet l'itinerari dels carreters portadors de bales d'indianes, de botes de roja i peces d'or, fotografiant les masies del Vallès i els molins de paper de Carme de Capellades, comparant l'Urgell irrigat amb l'Urgell àrid i el desert dels Montnegros, passat 10 vegades al port de la Bonaigua i descobert al fons de les fins de Mont Pirinenques els alts campanars de Boí,
Què hauria comprès de la relació del doctor Sampons sobre l'assentament urbà a la Barcelona de 1780, dels comptes dels patrons de Barca, de Canet i de Calella, de les factures del comerciant fabricant Alegre i dels seus transportistes, del viatge de Young, de les notes de Zamora, de la lletra de Carles i Àdoc, simplement, dels vells llibres que ahir ens van donar Ramon de Badal sobre la Catalunya carolíngia o l'abat Oliba? Quan vaig tenir la possibilitat d'accedir a la documentació generada en els anys en què s'havia esdevingut aquell procés, gràcies a la família Vilar, jo ja havia llegit aquestes paraules i estava disposada a descobrir algunes incongruències entre allò recordat i allò viscut. Però el que va succeir va ser el contrari. La documentació provava que el procés de formació com a historiador, tal com ho va descriure i recordar Vilar Madú, el Vilar Madú en diferents ocasions, i el paper important que va jugar a Catalunya en aquest procés, els dos temes centrals de la meva intervenció d'avui, no eren una recreació realitzada posteriori, una espècie de reconstrucció artificiosa i lineal del seu itinerari, fet a partir com a conseqüència del que hauria passat després, o manera de justificació, com passa sovint en els llibres de memòries, sinó un procés formatiu viscut en el dia a dia. Les cartes de Pierre Vilar, que Pierre Vilar va escriure en la seva joventut a la seva tia i a una seva germana, i a la seva germana, proven que el seu procés de formació hagués estat molt diferent si ell no hagués conegut i viscut de ple en la seva joventut un context intel·lectual i acadèmic que ha pogut ser conceptuat com una revolució historiogràfica a la França d'entreguerres, la revolució que va significar l'aparició de la revista dels Annals, però també que ell va viure relativament al marge en la seva època d'estudiant a la Sorbona. Vilar ho explicava així el 1962, en el mateix prefaci. No ha estat pas fortuit que entre 1925 i 1930 el grup més compacte dels joves de la meva generació que havien escollit d'estudiar història hagués optat finalment en el moment d'enrolar-se en treballs personals per a la investigació geogràfica. Però la meva familiarització amb la documentació del jove Vilar no ha estat el principal motiu de la tria del tema de la xerrada d'avui. El motiu més important prové dels meus contactes amb el vell Pierre Vilar, iniciats el 1988. La col·laboració que va donar lloc en 1994 a la publicació del llibre Pensar històricament em va fer conèixer de primera mà la importància que donava Pierre Vilar al seu procés de formació com a historiador, perquè reflectia tot un procés de maduració intel·lectual que es va traslluir en una determinada manera de ser historiador i en una determinada manera de ser professor d'història. Per això penso que a ell li hauria agradat que integrés en el meu relat algun exemple que mostri el molt que li devem en el nostre propi procés d'aprenentatge molts historiadors i historiadores de la meva generació. Perquè nosaltres, com Pierre Vilar, també vam ser joves i també vam viure aquest procés, el procés de formació com a historiadors. I també perquè penso, potser influïda per Vilar, que la millor manera de tractar i il·lustrar el seu pensament històric és a partir de coses concretes. Sobre aquesta manera d'examinar les coses tractarà aquesta xerrada, que estarà repleta d'anècdotes i detalls personals, com moltes de les conferències que Pierre Vilar va donar en la seva etapa de maduresa. El principal objectiu és que serveixi d'invitació a llegir i a rellegir Pierre Vilar. I estic pensant, des de la meva pròpia experiència, en el paper enriquidor i reconfortant que pot resultar aquestes lectures en relació a l'actualitat. He preparat la meva conferència pensant en aquells oients que coneixen pocs detalls sobre la vida i l'obra de Pierre Vilar. I encara que la meva presentació del personatge no serà del tot convencional, no puc deixar de donar algunes dades biogràfiques i bibliogràfiques. Pierre Vilar va néixer el 3 de maig de 1906 en un poble occità, Frontinyan, proper a Montpellier, i va morir el 7 d'agost del 2003, als 97 anys, a l'Hospital de Saint-Palais, en el País Basc francès, d'on provenia Gabriela Berrogain, la seva dona, prop d'un caserío, Serri, que havia estat la seva segona residència durant la major part de la seva vida.
En l'itinerari intel·lectual de Pierre Vilar va tenir un paper molt important el fet de ser fill i nebot de mestres, en part perquè, tot i els seus orígens humils, un fill de mestres tenia més probabilitats, pel seu fet de ser-ho, d'iniciar una carrera universitària que molts d'altres, també dels mateixos estatus. En part perquè les cartes escrites per Vilar a la seva tia mestra, amb qui vivia, amb qui havia viscut fins als 17 anys, perquè la seva mare havia mort quan ell tenia 11 anys, i a la seva germana, que havia estudiat història i era professora de secundària, revelen que va créixer en un ambient d'ensenyants i en un ambient intel·lectual que facilitava el naixement d'aquesta mateixa vocació. Però en part també perquè el reduït nucli familiar al qual pertanyia el nen Pierre Vilar va contribuir a crear un ambient especialment propici per decidir i forjar un destí brillant per a Pierre Vilar. Molts dels companys que, com Pierre Vilar, aconseguiren estudiar a la prestigiosa École Normale de París també eren fills de mestres o professors. En els inicis de la seva relació amb Catalunya, l'atzar va jugar un paper més important. Vilar tenia 21 anys i en feia 4 que havia anat a París, becat, per estudiar història. Becat gràcies als seus bons resultats acadèmics. Feia 3 anys, des del seu primer dia de classe a la Sorbona, que s'havia deixat captivar i seduir pels professors de geografia, que incluïen moltes excursions en els seus programes docents. A finals de maig del 1926, en una excursió interuniversitària, Vilar, interuniversitari vol dir que es trobaven estudiants de geografia de tot França, Vilar va mantenir una conversa que seria decisiva en la seva trajectòria intel·lectual. En aquells moments, Vilar havia de prendre una decisió sobre el tema del diploma d'estudis avançats. Ell havia pensat treballar sobre la regió d'on provenia, la de Montpellier, i va interpel·lar sobre el tema a Matt Sorre, aleshores professor de Lille, que havia exercit uns anys abans a Montpellier. Ho explica així a la seva tia germana en una carta del 3 de juny del 26. Ha vingut a parlar amb nosaltres i, sabent que és un antic professor de l'Escola Normal de Mestres de Montpellier, li ha parlat del diploma. Li he parlat de Clapàs. Ja ha viscut 10 anys i s'hi va casar. Ha fet tots els seus primers treballs allà baix i coneix molt bé la regió. L'he tantejat per un possible diploma. Ell m'ha indicat molts temes. El més important i interessant que ell havia pensat d'emprendre i que la seva nominació a Lille ha convertit en poc còmode és un estudi sobre Barcelona. Aquest podria començar per un diploma sobre el nucli urbà de Barcelona i acabar sent una gran obra sobre aquella ciutat, mig història, mig geografia humana, la talassocràcia del segle XIII, tot apropant-se a la constitució geogràfica de la Mediterrània Occidental i la història de les illes de Mallorca, etc. I fins i tot de Montpellier. M'ha dit, és lliure, li deixo per vostè. Estic segur que un montpellerí s'hi interessarà. I a més, l'École Normale, a l'École Normale vostè tindria l'any vinent o d'aquí 2 anys una beca per un viatge a Barcelona. N'hi haurà prou d'aprendre una mica d'espanyol, potser també de català, i això és tot. La proposta no va deixar indiferent a Vilar, que a continuació escriu. És a fer meva per considerar i pensaré seriosament. En parlaré amb de Manjón. De Manjón era el seu tutor, que havia de ser el director de treball, el geògraf. Em comunicaré amb Sorre i des de mitjans del 1927 podria posar-m'hi. Intentaré tenir una borsa de viatge per les vacances de l'any vinent i endavant. Si això funcionés, aquesta excursió no hauria estat inútil. El 1962 recordarà aquell moment així. L'estudi em prometia de conciliar la meva nostàlgia del paisatge mediterrani i la meva curiositat pels complexos moderns. A partir d'aquell juny del 1926, les referències a la possibilitat d'un diploma sobre Catalunya abunden a les cartes. El 13 de juny ja manifesta la intenció d'aprendre espanyol durant les vacances. El 17 de juny explica que estava valorant la possibilitat d'anar a una excursió als Alps perquè allà hi trobaria sorra. A més, sabia per altres companys que seria ben vist un treball, un diploma sobre l'estranger. El 2 de juliol comenta que s'hauria de posar en contacte amb Madrid. I el 15 de juliol escriu, tot esperant la meva Catalunya, que es mou, ja ho crec. He escrit a Sorre perquè em precisi el meu tema de diploma. M'agradaria haver-lo fitxat abans de parlar-ne amb de Manjón. Tinc por que em respongui que desconfia de les possibilitats d'estudi a Catalunya. És a dir, des del primer moment, Vilar s'engresca amb la possibilitat de treballar sobre un país que encara no coneix. La carta de Sorre es va fer esperant mesos, i això es nota en les cartes, perquè està impacient.
però el 15 de novembre del 26 ja explica coses que passen a Catalunya i explica què diuen els diaris. Saps que Catalunya ha estat a punt de revoltar-se? Però és un complot mussolinià a la manera de Carriers Montmartre. La política recula un segle enrere. Complots, societats secretes, duels. És les notes que ell treu. El 7 de gener de 1927, en tornar de les vacances de Nadal, comunica a les seves corresponsals la resposta de Sorre. Per fi, com les esperava. S'excusa. Sorre s'excusava que havia estat malalt, que l'havien operat, i li suggeria dos temes possibles. La funció regional del Port de Barcelona com a receptor i redistribució econòmica a Catalunya o les formes de l'activitat industrial catalana. M'indica, continua, alguns llibres per ajudar-me a escollir i em proposa, si vaig allà baix, algunes recomanacions per dues o tres persones. Em demana confirmar-li que el senyor de Manjón aprova el projecte, per tal que no sembli que vulgui dirigir els deixebles d'un altre. El tranquil·litzaré al respecte. Però, de fet, encara no havia parlat amb de Manjón i, en el fons, aquest tema l'inquietava. El 21 de gener, quan ja havia rebut una segona carta de Sorre, ja havia sortit de dubtes i ho explica la seva tia. Divendres vaig parlar amb de Manjón del meu diploma. Està molt content. Tema interessant i té interessant a la vista sobre Barcelona. M'ha preguntat si coneixia algú a Barcelona. Quan li he dit, quan li explica que coneix algú, diu, m'ha promès la beca més quantiosa possible. Les cartes donen notícies relacionades amb el futur diploma, llibres difícils de trobar a la biblioteca, com sol·licita la beca, que li havia de financiar l'entrada, intents de matricular-se a les classes d'espanyol, cursos que al final s'anulen perquè no són prous, i he escollit per il·lustrar tota aquesta manera com la el jove Pierre Vilar vivia la il·lusió d'anar a treballar a Barcelona, una anècdota, no? Diu, la tia em diu que ha anat a les galeries Lafayette a comprar articles i la tia havia escrit de catàleg, de catàloga. No? Diu, tant em persegueix aquesta província que he llegit Catalunya, no? I em demanava què podien ser els articles de Catalunya que havia anat a comprar la tia. No? Diu, faig com Martone, Martone era un professor de geografia física, diu, tan obsessionat per la geografia física que ens ha parlat aquest matí de la colonització d'Alemanya de l'Est per l'ordre, havia confós l'ordre dels cavallers tectònics, en lloc de dir teutònics. No? Aleshores, bé, és una anècdota, però és que totes les cartes es veu com el dia a dia, com, perquè escrivia dues cartes a la setmana, com vivia il·lusionat per aquesta perspectiva. També pot ser interessant un paràgraf del 9 de febrer del 27 que revela la imatge estereotipada que tenia la tia sobre el país veí. Diu, la tia suposa que només menjaré cigrons a Espanya, però es veu que li agradaven. No demano res més, ja ho sabeu. El 20 de setembre del 27, és a dir, en l'etapa de plenitud de la seva vida universitària, es produeix el primer viatge a Barcelona, amb aquest objectiu clar, l'elaboració i redacció del diploma d'estudis superiors de geografia que havia de presentar a la Sorbona dos mesos després. I el treball és, finalment, sobre la vida industrial a Barcelona. Aquell vespre, o sigui, el 20 de setembre, a 10:45 de la nit, comença a escriure una carta que no concluiria fins l'endemà. El que li resulta més preocupant és l'idioma. No ho capto tot, però una mica sí. Em faré comprendre i una mica més tard començo a tenir la impressió que aprendré tant d'anglès i txecoslovac per la gent que tenia el compartiment com espanyol o català. I encara més, en la mateixa carta, més reflexions sobre el català. La llengua que es parla més en el vagó. De vegades la comprenc, però de vegades som massa vius per resultar comprensibles als seus mateixos compatriotes. Les cartes ens permeten veure com a finals d'octubre Vilar es troba plenament dedicat al diploma. Ja estic en ple treball científic, faig el famós pla de treball detallat del meu diploma. I que, això quan ja he tornat a París. Diu que cada vegada que trobo una idea lluminosa entono un cant de victòria al meu company d'habitació protesta. Després de la defensa brillant del diploma, que va tenir lloc a mitjans del 1928, l'interès de Vilar per Catalunya no va minvar. En una carta del 7 de desembre del 1929 parla de les meves idees d'estudi teòric sobre el mètode econòmic i dels meus projectes teòrics sobre el mètode de la història econòmica.
El desembre de 1930, després d'haver acabat el servei militar i d'haver passat uns dies amb la família a Montpellier, Vilar emprèn el seu primer viatge a Madrid amb l'objectiu de residir allà poc temps perquè pensava obtenir una beca de la Casa de Velázquez però que li permetés treballar a Barcelona. Durant el període 1930-1936, Vilar s'anirà consolidant, ell es definia com a geògraf econòmic. Pierre Vilar va viure el període de la Guerra Civil Espanyola a París, pendent de les notícies que arribaven des de i sobre Espanya, exercint com a professor d'ensenyament secundari i sense abandonar les seves activitats de recerca, reorientades cada vegada més i ja definitivament vers la història i vers la història de Catalunya i Espanya. La seva inscripció a l'Institut d'Hispanistes, del qual formava part, fa que puguem datar força bé el moment en què va deixar de definir-se com a geògraf i va passar a considerar-se historiador. És l'informe del novembre de 1938, a partir d'una carta del mateix Vilar, que s'explica el canvi de rumb. Això està escrit en l'informe. Diu, el senyor Pierre Vilar, escrit al Liceu Carrenot, que és l'institut on donava classes de secundària, d'història, ha pogut aprofitar algunes mitges jornades que li deixen lliures l'horari de les seves classes. Però els esdeveniments han capgirat els seus projectes i la seva tesi complementària, que havia de ser un estudi sobre l'Ebre basada en la documentació de la Confederació Hidrogràfica de Saragossa, es troba molt compromesa, escriu, perquè els llocs d'observació de les centrals elèctriques ja no poden centrar les seves observacions i una gran part es troben en el mateix front. L'elaboració de la seva tesi principal també està sent obstaculitzada. A més, el senyor Vilar s'ha orientat, d'acord amb el seu mestre, el senyor de Manjón, a accentuar-ne el caràcter històric. No tenint gaire més que la Biblioteca Nacional per documentar-se, de geògraf passa a ser historiador. Això està escrit, no? I a partir d'aquí doncs, ja queda clar que la tesi serà, encara no és la tesi, perquè és més sobre el conjunt d'Espanya, i molt del segle XIX, encara no és el projecte de tesi que acabarà fent. Si tinguéssim més temps, seria un moment ara de reproduir i comentar la llarga carta escrita el 1 de juny de 1939 a un amic castellà, publicada fa uns anys a l'Avenç, en què no només es veuen resumides totes aquestes inquietuds, això és ja el 1 de juny de 1939, sinó que també hi apareix dissenyat un projecte de tesi doctoral que ara sí, ja anuncia el treball que adquiriria la seva forma definitiva el 1962. Em limitaré a reproduir les paraules finals de la carta en què Vilar explica el seu projecte. És una carta que està escrita amb un amic castellà, és al final, és... Yes. Que no, bueno, és una carta que us recomano la lectura, és un article de l'Avenç, però se suposa que l'amic, no ho he aclarit del tot, sembla que és Sánchez d'Albornoz, no? Però diu, li diu, si mai arribo, ailàs, el tancament d'Espanya, els individus de la meva categoria alentirà sensiblement la cosa, a tornar a posar el peu sobre el treball que està preparant a Barcelona durant molts anys i veurà el desenvolupament detallat de les idees que acabo d'exposar sobre aquest paper va ser intenció. Es tractarà d'un volum gruixut, massa gruixut, serien 4 volums, eh? Però espero que no sigui inútil per a la comprensió objectiva de la qüestió catalana, ni del segle espanyol, ni dels esdeveniments recents, ni de la qüestió general de les nacionalitats. En canvi, em temo molt que no seré comprès, ni aprovat ni pels catalans ni pels castellans, que s'obstinen a detestar-se. Però ja sap vostè que només tinc una confiança mediocre en la influència dels llibres, sobretot dels llibres gruixuts sobre la marxa de la història. La carta confirma que el 1 de juny de 1939 Vilar estava en condicions, per una banda, d'escriure la seva petita història d'Espanya, que es va publicar el 1947, on els contrastos Catalunya i Castella formen part, és l'eix conductor, i que també estava preparat per emprendre una tesi que acabaria sent efectivament un llibre molt gruixut, 4 volums, que sabem ara que es titularia Catalunya dins l'Espanya moderna i subtitularia Investigacions sobre els fonaments econòmics d'unes estructures nacionals. El 1939, doncs, Vilar, als seus 33 anys, se sentia plenament historiador. Havia après a pensar històricament, una fórmula que va desenvolupar en una conferència pronunciada el 1988. Per a Vilar, pensar històricament no significa pensar la història en abstracte, sinó analitzar l'objecte d'estudi i també la realitat social en la que viu i treballa l'historiador, a partir d'una certa idea de la història que implica també certs compromisos ètics i socials.
El professional de la història que no és suficientment conscient de com poden arribar a afectar les seves implicacions en el món real, la seva posició socioeconòmica, per exemple, però també els seus sentiments, les seves passions, les seves contradiccions, també les més inconfessables, difícilment podrà portar a terme amb el rigor requerit la seva tasca investigadora, si es tracta d'un investigador, o la seva tasca docent, si exerceix com a professor. Per això, en un autotest imaginari sobre si un o una realitza satisfactòriament aquesta professió, és a dir, si un o una pensa històricament, les preguntes haurien d'anar encaminades a esbrinar si es manté la guàrdia respecte de la voluntat de raonament, per més irracionals que ens semblin alguns fets històrics i actuals, i a comprovar cert grau d'insatisfacció respecte dels estats actuals de la qüestió, no només del que investiguen els altres, sinó també del que investiga un mateix. Fidel a l'esperit bivarià que ha inspirat aquesta xerrada, que ha consistit en anar del concret al general i de general al concret, il·lustraré algunes d'aquestes disquisicions en aquesta darrera part de la conferència amb anècdotes personals estretes de la meva relació amb Vilar. El 1994, ja s'ha dit, vaig tenir la sort de col·laborar en la realització del seu darrer llibre, en què Pierre Vilar intentava respondre algunes preguntes que ell s'havia fet moltes vegades sobre el període transcorregut entre 1917, l'any de la Revolució Russa, quan ell tenia 11 anys, i 1946, després d'haver passat 6 anys de captiveri en diversos camps de presoners. Aquest llibre va haver de ser dictat perquè Vilar en 1994 ja estava pràcticament cec. Per a mi va ser una experiència molt enriquidora ajudar-lo en aquells moments. Vilar dictava les seves reflexions davant d'una gravadora quan estava sol a París i després el seu fill Jean en feia arribar els cassets a Girona. La lectura d'aquests textos i altres escrits va ser l'ocasió abans, durant i després d'iniciar aquell procés per mantenir converses a París sobre el seu contingut que em van ajudar a notar l'edició que va sortir publicat primer en català i després en castellà, que és aquest llibre que l'Enric ha portat, però sobretot van enfortir la nostra amistat. De totes aquelles converses voldria recordar-ne aquí especialment dues. La primera, la que vam tenir una vegada el llibre ja estava llest per anar a impremta, sense títol. Havíem de fer una proposta de títol a l'editorial i no acabàvem de trobar-ne un de satisfactori. A ell no li agradava parlar de memòries i això ja descartava uns quants títols. Estaven donant voltes a l'assumpte quan vam veure clar de reutilitzar l'expressió pensar històricament, que ell havia donat com a títol d'una conferència en 1988, precisament un homenatge a Sánchez d'Albornoz. Vilar va veure-ho clar i va afegir, de fet, és el que he volgut fer en aquest llibre, explicar com vaig arribar a pensar històricament, és a dir, com em vaig formar com a historiador. La segona conversa va tenir lloc després de la publicació del llibre, arran d'una ressenya crítica publicada en una revista. L'autor de la ressenya criticava el fet que el llibre s'aturés el 1945 perquè considerava que era una manera de voler dissimular l'etapa més fosca del comunisme. Vilar, que no va militar mai en el Partit Comunista Francès, es va limitar a dir-me, una mica entristit, no han entès que el que jo volia explicar era el procés de formar-me com a historiador. Segurament ells ho han tingut més fàcil. Voldria posar un punt final a aquesta xerrada al·ludint al paper principal que Pierre Vilar otorgava a l'ensenyament de la història. La fórmula pensar històricament té a veure amb aquest paper formatiu i educatiu. En corregir un dels seus treballs a l'institut preuniversitari, el professor Rubó, que Vilar trobava avorrit, li havia retret que parlés de França, d'Anglaterra, quan en realitat volia dir el govern francès, el govern anglès, etc. El jove Vilar, amb 19 anys recentment complès, ho explica així el 29 de maig de 1925. Em retreu de posar França fou això, frou allò, i vol que posem el govern francès. Detesta que parlem de nacions, de classes socials, tot dient que això deforma els fets. Vilar no estava d'acord amb la segona part de la correcció, que només valia, deia, per la història vista des de dalt, però va assimilar bé la crítica continguda en la primera part. I així, tot i que va continuar sent molt crític en la visió de la història de Rubó, el geògraf Vilar, que s'havia fet geògraf perquè també havia estat trobat avorrides les classes d'història a la Sorbonne, havia interioritzat tant aquella idea
potser sense reconèixer el seu origen, el desembre de 1930, quan comentava les discussions polítiques que tenien lloc a Barcelona, i escriu: «Estic cansat de sentir contínuament França, Espanya, Catalunya, com entitats persistents en el món i eternament duradores, amb qualitats aquí, de fetes allà». I 60 anys després, en el llibre interromput el 1991, en la part escrita publicada en el llibre Pensar històricament, o sigui, una part del llibre de Pensar històricament, ell l'havia començat a escriure, després, després va tenir va quedar sec i per això vam continuar. I escriu: «Sentir-me, és per tant el vell Pierre Vilars, sentir-me llegint constantment, Anglaterra pensa, Alemanya voldria, França decideix, només es tracta dels seus governs. Tot bon professor d'història, davant dels seus alumnes, es prohibeix a si mateix i prohibeix aquest llenguatge. Però continua sent el llenguatge dels polítics, dels periodistes, dels vulgaritzadors. I els que practiquen altres ciències humanes, quan fan d'historiadors, es deixen aviat emportar pels morts de les seves fonts». Quan vaig trobar la referència a la correcció del treball que li havia fet Rubó el 1925 i més tard a la carta de 1930, jo ja havia llegit aquest text i coneixia l'obsessió per aquest tema de Vilar. Rubó podia ser avorrit, però no havia estat tan mal professor, vaig pensar. Malauradament, ell ja no hi era per dir-li, però em sembla que a Vilar li hagués agradat que avui jo acabés aquesta xerrada enllaçant aquella lliçó d'història rebuda al Lycée Louis le Grand, Lycée francès, amb aquestes reflexions del seu darrer llibre. Sens dubte, el paper de Catalunya en el seu procés d'aprenentatge, primer com a geògraf, després com a historiador, l'havia fet cada vegada més conscient de la importància de prohibir-se a si mateix aquell llenguatge i aquella forma d'analitzar les coses. Però a Vilar no li hauria agradat que recordés aquella anècdota només per això, sinó perquè recordant-la us estic convidant a preguntar-vos a vosaltres mateixos el 2023, 20 anys després de la seva mort, sobre l'actualitat d'aquelles reflexions, sobre la necessitat de pensar històricament. I si a mi m'ha semblat una bona manera d'acabar aquesta xerrada, és perquè, de fet, convidant-vos a pensar-hi, us estic convidant a llegir-lo. I ara tot seguit doncs, és el torn de l'Enric Pujol, que el teu títol, bé, ara és un altre títol, no? Sí. Bueno, és Vigència de Pierre Vilar. D'alguna manera és una continuació. Sí, de fet, és, si ens ho haguéssim combinat, em sembla que no l'hi sortit. Bé, sempre acabes escrivint més del que pots arribar a dir, però... Mira, començarem amb aquesta idea que bé, aquest any commemorem el 20è aniversari de Vilar. No es tracta d'una xifra rodona, perquè normalment es commemora els cinquantenaris, tot això, però sí que tenim una perspectiva prou àmplia i reforçada pel fet que fan ja 117 anys del seu naixement per poder jutjar la seva aportació i fer-ho d'una manera desapassionada i allunyada de modes d'època. Podem afirmar, sens dubte, la vigència i validesa de la seva proposta historiogràfica i fer aquesta reivindicació es converteix en una veritable necessitat perquè la seva aportació ara mateix no és prou present com es mereixeria ni en l'esfera pública ni en l'esfera acadèmica general, amb l'excepció meritòria de la Universitat de Girona, que ha mantingut la flama en aquest sentit i l'ha desenvolupat. La commemoració del centenari del seu naixement, que es va celebrar l'any 2006, no va tenir el ressò públic més enllà de cercles acadèmics, que un esdeveniment d'aquesta categoria hauria tingut només un parell d'anys, parell de dècades, millor dit, abans, quan la seva figura encara mantenia la condició de referent d'autoritat indefugible. Certament, hi van haver alguns actes acadèmicament importants i sobretot es feu una celebració institucional a Girona fruit de la col·laboració de la Generalitat amb la Universitat de la Ciutat. La Universitat Gironina fou també la receptora d'un fons de 7.000 volums de la Biblioteca de Vilar, acollir una exposició dedicada a repassar la seva vida i la seva aportació intel·lectual i crear el taller Pierre Vilar dedicat a la seva memòria que encara es pot, és actiu. Però aquest esforç fet
a Girona no es va estendre al conjunt del país, ni tan sols a la capital, a Barcelona, i no anar seguit d'altres iniciatives d'aquesta categoria. Només l'aparició de dos llibres contribuïren a donar un xic més de cos a la celebració, un precisament que també intervé Rosa Congost, Aaron Cohen i Pablo F. Luna, que era Pierre Vilà, una història total, una història en construcció, que sortí primer en francès i també va sortir en versió catalana. I encara n'hi va haver una altra de diferents autors sobre Pierre Vilà i la història de Catalunya. Aquest panorama no tan sols contrastava vivament amb l'entusiasme públic que despertava Vilà als anys 80 i principis del 90, sinó que fins i tot ho feia en relació al fort impacte que encara va tenir mediàticament la seva mort l'any 2003, quan ja tenia 97 anys. En aquella ocasió, però, ja es veia venir que Vilà podia haver de passar pel calvari que han hagut de patir alguns clàssics, que és el d'esdevenir primer uns autors passats de moda. El centenari no aconseguia aturar aquesta tendència malgrat els esforços d'una colla de gent. Rosa Congost encara va publicar, n'hem parlat abans, el 2016, les lliçons d'història al jove Pierre Vilà a l'editorial L'Avenç. I fa molt poc que la mateixa Universitat de Girona ha rebut un important volum de correspondència de l'historiador donat per la seva família, que ens ha de permetre poder acostar-nos de manera més precisa a la seva trajectòria i personalitat. D'un temps ençà, però, l'aportació vilariana ha deixat d'ocupar el lloc central que havia tingut en dècades anteriors. Fins i tot ha deixat d'actuar com a referent d'autoritat per a les noves generacions. Si abans ens podíem queixar que sovint era utilitzat com a referent d'autoritat però sense haver estat llegit o fins i tot per defensar tesis oposades al seu pensament, ara la situació encara és més greu perquè plana damunt de la seva aportació a l'ombra de l'ostracisme. Certament, la crisi del marxisme ja ha tingut un gran paper en aquesta situació, per més que el seu fos un marxisme no dogmàtic, obert al debat d'idees amb pensadors d'altres corrents i, doncs, obert a reconeixement dels arguments dels contradictors i obert a ser constantment reformulat. Els punts fonamentals de la seva proposta, que passarem a considerar molt ràpidament, han de ser especialment ben valorats en la nostra situació actual. L'ideal de la història total, que és una opció central de la seva proposta, per bé que és un ideal anterior, però ell el reformula en aquest sentit, cal esperar doncs, que aquest ideal es mantingui en el futur. L'especialització porta compartiments estancs i cal, ara més que mai, analitzar les interaccions, com ell demanava, entre uns àmbits històrics i altres. O difícilment podem entendre els fenòmens històrics en tota la seva complexitat, fins i tot els del passat més recent. Pel que fa a la pervivència del marxisme dogmàtic o d'un pensament crític que el prengui com a referent, crec que és del tot necessari per tal d'assegurar el desitjable pluralisme real en l'àmbit de les idees, cosa que ha de conferir complexitat al pensament polític i a la mateixa historiografia. Especialment aquelles formulacions com la de Vilar, no dogmàtiques i que són sensibles a la qüestió nacional. És sobretot aquest punt de l'obra vilariana el que en podríem dir la descoberta teòrica de la nació, el que considero que manté una vigència més pregona. Avui assistim a un veritable boom a nivell internacional d'obres i d'autors que reivindiquen la nació com a objecte d'anàlisi històrica i política. Ara bé, aquesta nova consideració s'ha fet sobretot a partir de pensadors de tradició anglosaxona, com és el cas d'Antonio Smith, Charles Taylor, William Kilminka i d'altres. Però aquesta nova vindicació no té en compte l'aportació de Vilà a causa de la tradició intel·lectual de la qual parteix. Una funció dels historiadors catalans, que mantenim contactes estrets amb una i altra tradició cultural, seria la d'explicar la vigència de l'obra vilariana i incorporar-la en aquest debat general. Això pràcticament no pot fer ningú més, puix que ni la historiografia francesa ni la historiografia espanyola no li valoren l'aportació que feu en aquest punt. Fer-lo entrar en aquest debat, que ara ja té una dimensió internacional, seria un acte d'estricta justícia intel·lectual i una bona manera de preservar la seva memòria. Un acte com el d'avui pot ser una petita contribució a vindicar la seva aportació i a contribuir a l'esforç col·lectiu de restituir-lo en el lloc destacat que mereix. Cal insistir en la importància teòrica de l'obra vilariana i no defallir. En aquesta xerrada es vol fer especial atenció al vincle que en la seva formulació hi hagué entre la proposta historiogràfica de la història total, la seva personal assumpció del marxisme i, sobretot, la seva descoberta pràctica i teòrica del fet nacional. Abans, però, caldria analitzar-ne una altra de descoberta prèvia, la que feu al públic català del mateix Vilar
quan va aparèixer la traducció de la seva tesi Catalunya dins l'Espanya moderna el 1964-68, i amb això empalmem amb la intervenció de la Rosa. La publicació de la versió catalana de la tesi de Pierre Vilar constituïa un fet transcendental en el panorama cultural i historiogràfic de la seva època. L'edició original, la Catalunya dels Espanya Moderna, Recherche sur les fondaments econòmiques des estructures nacionals, tenia 3 volums, mentre que la versió catalana, feta per edició en 62, en tingué 4. A part de l'esforç econòmic que una iniciativa editorial així comportava, existiren d'altres entrebancs afegits a l'hora de traduir l'obra. La seva traductora, Eulàlia Duran, ha explicat els problemes amb què es trobà a l'hora de realitzar una feina que l'ocupà durant 4 anys. En primer lloc, diu Eulàlia Duran, la sintaxi. No era fàcil traslladar al català la qualitat estilística del francès de Vilar. En segon lloc, el vocabulari. En tercer lloc, finalment, les nombroses citacions, el text i les notes que apareixien a l'original de la tesi, traduïdes al francès, com és costum establert en els medis científics de França. Calia buscar-ne l'original. I realment això suposava mesos de recerca arxivística i bibliogràfica. La mateixa Eulàlia Duran ha mostrat amb dades l'èxit que tingué l'obra. Del volum primer, que és el corresponent a la introducció i al medi natural, publicat ara fa 3 anys, diu ella, el 1964, se'n vengueren només el dia de Sant Jordi 1.000 exemplars. I per al Sant Jordi següent, l'edició de 2.000 exemplars ja estava esgotada. Del segon volum, el medi històric, aparegut el mateix 64, pel juliol del 65 se n'havien venut ja 1.700 exemplars. El volum primer aconseguiria 5 reedicions, el segon volum 6. Els 2 volums següents sobre el segle XVIII aparegueren el 66 i 68 i havien aconseguit, quan ella parlava, 4 i 3 reedicions respectivament. L'impacte de l'obra va anar més enllà que no els anys immediatament següents a la publicació. Així ho confirmen, aquest impacte de l'obra, en els resultats d'una enquesta que es deia Ciència i Política 1960-1982, que havia realitzat l'any 82 la revista Nous Horitzons, que estava vinculada al Partit Socialista Unificat, en la qual es demanà a un grup molt significatiu d'intel·lectuals del moment que escollissin els textos més importants del període, del 60 al 82. La tesi de Vilar fou la més citada, seguida de Nosaltres els valencians, de Joan Fuster, i dels altres catalans, de Francesc Candel. I encara més recentment, el 1994, es van arribar a celebrar a Barcelona unes jornades dedicades a commemorar el 30è aniversari de la publicació de l'obra organitzades per la Societat Catalana d'Estudis Històrics. Com és que l'edició d'aquests voluminós estudi provocà un impacte tan gran i marcà tota una època en la producció historiogràfica catalana? El seu autor va voler explicar aquesta gran acceptació i va apuntar que la societat catalana necessitava en aquells moments una justificació històrica. En efecte, molt hi havia de justificació històrica en aquella obra. S'hi criticava la historiografia dominant espanyola, es donava una alta consideració científica als historiadors clàssics catalans i sobretot es constatava l'existència històrica d'una realitat nacional encara molt poc coneguda a la resta d'Europa i negada com a tal pels estats espanyol i francès en aquells moments. I tot aquest reconeixement tan important era fet precisament per un historiador format en una de les escoles punteres de la historiografia internacional. Naturalment, pel que acabem d'exposar, la recepció fou molt diferent a la resta de l'estat espanyol, tot i que fou també important. La Eva Serra ho assenyalà, diu, Espanya, la tesi de Vilar, es pren com un model d'història regional, però sense els aspectes estructurals que ell donava. I va afirmar, hi ha, per tant, una recepció catalana de Vilar i una recepció espanyola de Vilar. Això fa que Vilar sigui més ben assimilat i molt més ben entès en la seva dimensió de teòric de la realitat nacional per la historiografia catalana que no per la historiografia espanyola, que, com fa també la francesa, pràcticament negligeix aquest aspecte substantiu del seu pensament o no li dona la importància que té. Val a dir, però, que tant la historiografia francesa com l'espanyola sí que consideren
Vilar com un gran historiador de l'economia, un econòmic social, i un dels principals noms del marxisme historiogràfic europeu. D'aquí que encara, en data relativament recent, Michel Bovell hagi escrit que Catalunya dins l'Espanya moderna era l'un dels models de tesi chef d'œuvre, d'obra d'art, en el domini de la història econòmica, social, és a dir, també cultural, que els anys 60 van produir. Per tant, hi fa aquest reconeixement. I que el mateix Bovell no dubti a afirmar que Vilar figura en el primer rang dels historiadors economistes francesos i internacionals. Per tant, aquesta condició d'historiador econòmic sí que se li reconeix. Aquesta comprensió teòrica del fet nacional per si mateixa no explicaria, però, la transcendència que tingué en el panorama historiogràfic català del moment. La interpretació del fet nacional, realitzada a partir del mètode marxista, era feta amb un estil molt rigorós i alhora personal que excluïa qualsevol mena d'esquematisme simplista i que assolia un innegable nivell literari. L'obra es presentà com una mostra d'aplicació d'un programa metodològic molt ambiciós, fonamentat en la noció d'història total. El subtítol de l'obra, Recerques sobre els fonaments econòmics de les estructures nacionals, contenia en realitat els principals trets d'aquest programa historiogràfic innovador. El mateix Vilar, anys més tard, va explicar el significat que ell va voler donar a aquest subtítol. Recerques, cosa que indica que no pretenc haver acabat la tasca, sobre els fonaments econòmics, cosa que indica que m'he mantingut fidel a la hipòtesi de la primacia del fet econòmic, no a la jerarquia dels fenòmens, sinó a la gènesi dels processos, de les estructures nacionals, cosa que significa que la meva intenció principal no ha estat la d'explicar, i molt menys la de justificar el fenomen nacional català, sinó la de situar el fet català com un cas revelador. Revelador del desenvolupament desigual al si de la península ibèrica. Revelador de les relacions entre els diferents tipus de desenvolupament econòmic i les aspiracions de les diferents classes socials. La història total, en la concepció vilariana, no se centrava tant en la necessitat d'exposar els esdeveniments ocorreguts en el major nombre d'àmbits possibles, econòmic, demogràfic, cultural, polític, artístic, etc., sinó d'analitzar les interaccions entre uns i altres i la seva relació amb l'estructura econòmica d'una societat determinada. En el benentès que, com adverteix el propi Vilar, mai una causalitat estructural pot explicar-ho tot, ni tan sols allò essencial. Tot el problema està en cercar les interaccions. Segons ell, la història no és aliena a les relacions que tota ciència es planteja entre el cas i la llei general. Per això aquesta disciplina és un perpetu diàleg, com dèiem abans, entre allò concret i allò abstracte. Únicament podem observar el cas, ens trobem amb allò concret, per la qual cosa és imprescindible poder passar del cas a la generalitat i de la generalitat al cas. La llei general de base científica és per ell l'evolució de les societats establerta pel materialisme històric. Una societat concreta, una formació econòmica o social en terminologia marxista, és un cas únic, específic, però aquesta circumstància, per la relació que estableix entre llei i cas, no qüestiona l'existència d'una ciència històrica general. Aquesta vinculació de l'especificitat de cada societat anava lligada a la valoració teòrica i metodològica que feia del fet nacional, puix que aquest configurava cadascun dels casos que l'historiador havia d'estudiar. Ara bé, la nació no coincidia necessàriament amb l'Estat, com demostrava clarament el cas català, un fet que Vilar descobrí durant la redacció de la seva tesi, quan entrà en contacte amb una societat catalana que maldava preveure reconegut un govern propi. El contacte amb una nació viva en ebullició fou, doncs, previ i una condició sine qua non de la seva descoberta teòrica intel·lectual del fet nacional. Ell considerava que aquesta descoberta era una de les seves principals aportacions teòriques. Gràcies a l'anàlisi d'un cas, el català, havia pogut establir una circumstància universal que venia a qüestionar tot un ordre conceptual establert pel que ell deia els estats-nació del moment. Un cop publicada la seva tesi, Vilar aprofundí en aquesta via de reflexió en diferents escrits. Considerava que calia un replantejament general molt profund de conceptes que encara acríticament es consideraven i es consideren inqüestionables. Deia ell,
pàtria, estat, nació, són termes el contingut i les relacions recíproques dels quals han d'intrigar contínuament l'historiador, a cada moment de la seva història. Els tracta massa sovint com a evidències conegudes. A més, des de la Revolució Francesa, els tres termes tendeixen a confondre's. Impliquen que cada estat, en els seus límits jurídics, representa una voluntat general i s'identifica amb una potència. Hom s'adona fins a quin punt un món en busca d'institucions supraestatals i treballat per nombroses exigències infraestatals no aconsegueix alliberar-se del vocabulari i, per tant, del concepte d'estat-nació. Encara més recentment, en les seves semimemòries, diguem-ho així, pensar històricament, que va possibilitar Rosa Congost, ha tornat a insistir en l'ús improcedent del terme nació i estat, a conseqüència del que ell mateix defineix com a prejudicis seculars imposats per l'estat-nació. En les conclusions d'aquest llibre arriba a retreure el britànic Eric Hobsbawm que fins i tot ell mantingui una imatge de l'estat-nació com una conseqüència normal de la història, és a dir, com una necessitat històrica al segle XIX. En aquest punt tan important, Vilar s'erigia en un dels teòrics dins de les mateixes files del marxisme, contraris als postulats de Hobsbawm i als seus seguidors, continguts, sobretot, en el llibre L'invent de la tradició de 1983, que van arribar a negar el pa i la sal a les realitats nacionals que no havien esdevingut estats en la contemporaneïtat, a les quals l'historiador britànic i els seus col·laboradors acusaven d'haver-se inventat una nació inexistent. Els eixos principals de la crítica de Vilar a aquests postulats es troben en una conferència donada el 1988 a París, en la qual critica un dels seguidors de Hobsbawm que havia fet una tesi sobre l'Oda a la pàtria de Bonaventura Carles Aribau. Ja des de l'inici de l'article, Vilar fa una distinció entre pàtria imaginada i imaginari de la pàtria, que són dues coses ben diferents. La primera és senzillament falsa si s'explica el cas català, segons el seu criteri. La segona no és sinó una pràctica habitual en tota nació que vol cohesionar la identitat dels seus membres. Vilar no nega l'existència d'un invent de la tradició que cada generació s'encarrega de reelaborar adaptant-la a les circumstàncies de cada moviment, ni de la fabricació de mites que serveixin per a la cohesió nacional. Segons les seves paraules, és cert que el mite s'ha construït, però tot mirant com es construeix el mite, en el seu cas en el cas de la conferència es refereix a Aribau, veiem com es construeix la consciència nacional de Catalunya. Tot seguit afegeix, i en el fons, la història que sempre he considerat com a fonamental és el moment en què Catalunya i la pàtria esdevenen la nació, mentre que Espanya, que era la nació, esdevé l'Estat. I aquest és el vocabulari, i sens dubte és el gran pas. Aquesta distinció conceptual entre estat i nació és, doncs, el gran pas fet pel pensament polític català contemporani, ja que, segons Vilar, té un valor universal. Aquesta visió crítica envers l'estat-nació que entusiasma els catalans despertar moltes reticències i incomprensions en el si de la historiografia francesa de la seva època. Ferran Brodel arribà a dir d'ell que ha esdevingut tan ardent català com Lucien Febvre ha estat del Franc Comtat tota la vida. Naturalment, Vilar contestà aquesta afirmació, puix que el seu interès no es pot explicar per una raó de pertinència, ell no era català d'origen, sinó a partir de la descoberta d'una realitat, la catalana, que el porta a qüestionar un concepte generalment assumit de manera crítica i a treure'n conclusions d'ordre teòrico-metodològiques. Ell mateix s'encaixà amb aquestes paraules. He repetit sovint que aquest aspecte teòric del meu treball, certament inacabat, no ha tingut gaire ressonància a França, on continuen confonent alegrement estat i nació. Inversament, a Catalunya m'han adoptat amablement perquè no dubtava a plantejar el problema català. Arran de la publicació de Catalunya dins l'Espanya moderna, Vilar es convertí en el principal referent del que podríem anomenar marxisme historiogràfic, corrent que arribà a ser hegemònic en el panorama català dels 60 i 70 i que no començà a entrar en crisi fins ben entrats als anys 80.
La proposta vilariana, molt sòlida des d'una perspectiva intel·lectual, contribuïa a que el marxisme adquirís aquesta preeminència en l'àmbit historiogràfic. Ja s'ha dit que es tractava d'una proposta oberta a la qüestió nacional i que enllaçava amb els neomarxismes emergents arreu de l'Europa de després de la Segona Guerra Mundial, alguns dels quals marcaren moltes distàncies amb la política i la realitat social de la Unió Soviètica. Al costat de Marx, Vilar citava com a autors que el van influir alguns dels historiadors francesos més prestigiosos de l'època, especialment Ernest Labrousse, a qui ell va substituir a la Sorbona de París, Lucien Febvre i Marc Bloch. Aquests dos darrers van ser els impulsors de la prestigiosa Escola dels Annals, raó per la qual s'ha vinculat sovint Vilar amb aquest corrent historiogràfic. Ell, però, encara en data recent, suposava a definir-se com a membre de l'escola, perquè encara que s'identificava plenament amb els dos promotors, considerava que els seus seguidors i la prestigiosa revista que editaven i que duia el nom d'Annals havien abandonat l'esperit dels fundadors. Una afirmació que servia per marcar distàncies amb un dels principals continuadors d'aquella escola, Fernand Braudel. El seu marxisme no pot ser en absolut qualificat de dogmàtic. Ja hem remarcat com n'era d'obert a valorar la importància de la qüestió nacional i encara caldria precisar també que en la seva formulació es deixen sentir molts interessos convergents amb l'Escola dels Annals, malgrat les crítiques que va fer a la deriva d'aquest corrent. Citem-ne algunes: la quantificació de les dades, la situació dels fets en un espai concret i la necessitat d'establir una dialèctica entre medi geogràfic i medi històric, l'interès per una història social, la recerca dels vincles entre les qüestions econòmiques i les culturals, l'estudi de la relació entre demografia i economia o entre nació i classes socials. Això no treu que en el marxisme vilarià hi puguem trobar alguns elements desconcertants a ulls d'avui, com ara que Stalin sigui un dels seus principals referents teòrics. En aquest punt convé fer-hi una seriosa objecció. Vilar sovint l'ha citat com un dels principals teoritzadors de la qüestió nacional, perquè fou el primer en donar-ne una definició sociohistòrica. I ha adduït diversos textos redactats per Stalin ja d'ençà del 1904, sobretot el del 1913, el marxisme de la qüestió nacional. Cal dir que la concepció staliniana d'aquella època i les immediatament posteriors va estar marcada pel moment revolucionari que es vivia i poc va tenir a veure, malgrat el reconeixement legal explícit al dret a l'autodeterminació de les nacions que integraven la Unió Soviètica, amb la política que en realitat Stalin arribava a aplicar també en aquesta qüestió, durant l'època en la qual ell ostentà el poder i durant els decennis següents. El daltabaix entre la formulació teòrica i pràctica política fou massa gran, en el cas de Stalin, per no considerar la primera, la formulació teòrica, com a un mer element legitimador d'una actuació que contradeia, de fet, els principis en què afirmava fonamentar-se. A més, la formulació staliniana feta durant el període revolucionari no pot ser atribuïda en exclusiva a una sola persona, sinó que fou en realitat un patrimoni col·lectiu dels revolucionaris bolxevics, que saberen veure en l'opressió de les nacions sotmeses a l'imperi rus un poderós element de contradicció de l'antic règim tsarista. Aquesta alta consideració que atorgava Stalin en uns moments en què ni l'esquerra més fidel a Moscou el reivindicava, al costat de diferents declaracions sobre alguns països del bloc soviètic i la seva fidelitat a Marx, autor que segons ell, era l'únic que havia arribat a crear una teoria existent sobre la història, feu que a partir dels anys 70 i primers 80, a l'inici de la crisi del marxisme, comencés a ser un intel·lectual isolat, com ha suggerit Michel Bovell. Avancem, perquè realment faig el confó. Menys i tot. Bé, el cas Vilar és un cas extrem, perquè la seva aportació i la seva implicació amb la historiografia i la mateixa societat catalana ha estat insòlita. De fet, no es pot fer un balanç de la historiografia catalana contemporània sense atorgar-li un lloc preeminent. És tot un clàssic. Per què es pot considerar com un autor cabdal? El seu interès per la història de Catalunya en els difícils moments del franquisme constituir una injecció d'autoestima que possibilita el desvetllament de moltes consciències en favor de la cultura i l'historiografia autòctones. En aquest sentit, cal recordar que la seva tesi Catalunya dins l'Espanya moderna constituir l'obra mestra indiscutible de tota la seva carrera com a historiador.
L'estudi del cas català li serví d'exponent d'un fenomen universal, el de l'existència de nacions diferents als estats i sobrint amb arrels anteriors a la Revolució Burgesa, que ell intentà de formular des d'una perspectiva teòrica. Així mateix, el mètode utilitzat per al seu estudi, un marxisme sui generis que ell definia com a història total, implicava una renovació metodològica de grans conseqüències i contribuïa a donar al marxisme historiogràfic autòcton un lloc preeminent. Tampoc no podem negligir la seva concepció de l'ofici d'historiador, humil i no gens prepotent, que l'acostava a una mena de menestralia i que exigia grans dosis de paciència, un xic d'escepticisme i un apassionament que s'havia de limitar a l'esfera intel·lectual per tal que no perjudiqués la comprensió dels fenòmens històrics. Com va dir ell mateix en un català molt fluid en la famosa entrevista que li feu Montserrat Roig el 8 de desembre de 1977 a la cadena de Televisió Espanyola a Catalunya. La seva actitud vindicativa dels historiadors catalans clàssics i dels contemporanis facilitar en bona part aquesta vinculació tan profunda amb la historiografia catalana, un vincle que es reforçà gràcies a l'emergència de tot un estol de deixebles autòctons que esdevingueren figures capdalt durant els anys 70, 80 i 90, que caldrà estudiar de manera afinada, entre els quals es trobaria Rosa Congost en un lloc preeminent al costat de figures com Josep Fontana, Eva Serra, Eulàlia Duran, Núria Sales, Joan Fuster i, afortunadament, molts altres. Aquest vincle amb Catalunya arribà a ser de pràctica identificació, cosa que li va permetre, per exemple, tenir molt clar quin era l'àmbit territorial propi de la història i l'historiografia catalanes, el conjunt dels territoris que parlen aquest idioma. Per bé que en ocasions va mantenir una certa ambigüitat en la designació, sempre va defensar la idea de fons. Així arribar a acceptar fins i tot el terme Països Catalans, per bé que en obres més acostades als nostres temps es decantà per la noció espai català a l'hora de designar aquest conjunt. En aquesta presa de consciència de la transcendència de definir l'àmbit territorial, hi tingueren un gran paper determinades amistats. Així, Josep Maria Muñoz Lloret ha dit: el seu descobriment s'estendrà a València gràcies, sobretot, a l'amistat amb Joan Fuster. És molt probable que aquesta vacil·lació terminològica derivés d'allò que el propi Vilar em va dir, l'inquietant responsabilitat que li havia estat conferida per les circumstàncies. Parlar de Catalunya als catalans. La manera, l'estil com hi parlar, fou també un dels trets més característics, el que en podríem dir el seu discurs historiogràfic, molt acostat al comentari i al to assagístic, sovint barrejat amb la seva experiència personal, que configurà una modalitat discursiva que ell anomenà egohistòria, causà un gran impacte en el públic. Fins a cert punt arribà a ser gairebé desconcertant per al públic d'aleshores i fins i tot el d'ara que el llegeix, però revelà, sens dubte, que Vilà era un escriptor de primera, amb un bagatge intel·lectual impressionant. Tot plegat el convertí en un dels principals exemples de l'aportació feta a la historiografia catalana per part dels historiadors foranis que han sabut mostrar aspectes insospitats de la realitat històrica catalana als mateixos historiadors catalans. Gràcies per la vostra atenció. Doncs, gràcies a Rosa i Enric, ha estat un plaer comptar amb vosaltres dos aquí. La veritat és que aquest acte d'alguna manera el vam pensar l'estiu, no? Aquest estiu, sí, parlant-ne. Perquè va sortir, que feia 20 anys. Que feia 20 anys. Un tuit, va sortir, sí. Que fa 20 anys i ningú no diu res, bueno, tirem alguna cosa. I, bueno, no sé, parlant també, preparant l'assignatura que fem conjuntament a la UAB i la veritat és que ha sigut un encert. Moltes gràcies. Molt bé.